El balón aquí para ellos. Ara vull que vos separeu un poquet. Andreu, se'n va cap allà. En un espai del bàsquet, en el bàsquet podem votar, que votar, podem tirar, després ho farem, si no tenen passarà, sí. Qui has de passar? Ara vull. Atenim mitjans, correrem, votant de vos, i a partir de la línia del camp, a veure tots, passareu el meu company, correcte? Mireu. Sí, tornem a repetir o tenim clar? A veure si aconseguim fer sense que s'hi caiga ningú valor, correcte? Avui tenim 10 pas. Ho fareu bé? Correrem! A tope, correrem a tope. La línia, molt bé, arrere. Recordeu que no n'he de pegar la línia, veu? Correrem, arrere. Molt bé, ara arrere. Arrere. Defensa bé, com a capital. Molt bé, passeu des del camp. Arrere.